Per liderar la descarbonització industrial i posar la tecnologia al servei de les persones i el planeta, Schneider Electric rep el Premi Fem Impacte 2025 en la categoria de sostenibilitat. Schneider Electric ha demostrat que la indústria del futur ja és possible avui. La seva planta és una de les primeres zero CO2 de Catalunya amb energia 100% renovable, eficiència digital i pràctiques d'economia circular integrades en tot el procés. Amb un fort arrelament al territori, treballa amb proveïdors locals i entitats socials com Auria Group i impulsa vocacions STEM a les escoles amb programes com Let's Go Engineering. És un exemple d'integració de la sostenibilitat, digitalització i la responsabilitat social en el cor d'una operació industrial avançada.